il·lustríssim senyor tinent d'alcalde de Relacions Ciutadanes, Manuel López Pasca. Senyor president del Gremi de Marxants, senyor president de l'Agrupació d'Associacions de Setmana Santa de Tarragona, senyor representant síndic de la ciutat de Tarragona, presidents i representants de les associacions de Setmana Santa de Tarragona, regidors de l'Ajuntament, companys, amics, coneguts. D'aquí, doncs, que la meva presentació no intentarà ni de bon tros esmenar la dita i retardar la visualització del DVD, a més i menys encara, perquè les paraules que podria dir ara i que ultrapassarien amb escreix el miler, ja fa també 15 anys, ben bé no sé si són 15 o 14, d'una banda són 15 i d'altra, les meves paraules, disposeu-vos a reviure amb el constant so dels timbals de la banda que va néixer petita i que també s'ha fet gran durant aquests darrers 15 anys, disposeu-vos a reviure allò que fou quelcom més que una il·lusió, que esdevenir una devoció i que ja s'ha convertit en un autèntic. Jo vaig donar una conferència
a la Càmera de Comerç que hi ha els valors de Tarragona. I estic preparant una conferència, president, li vull agrair que ho sàpiga vostè, que vull fer la sala parroquial. És el cor del nostre Serrall, no? Que es diu el Serrall, el meu sentiment, i Tarragona amb passió. Estic preparant una conferència que des d'aquí els invito al Dia Mundial del Gremi. El Gremi de Barrejans, i quiero agrair sincerament als presidents, però sobretot el nostre amic Tito, que si hi ha algun lapsus, però tenim un gran president, m'estimo el president i la seva família, i que la nostra ciutat i que Tarragona, la força per serveix donem a la nostra ciutat serveixi pel dia de demà, ells ocupin el lloc que els pertoca, però que han de treballar amb més força pels sentiments del nostre poble i de la nostra estimada. Primer Serrallo i Tarragona després. Moltes gràcies. Per la segona persona, tots podríem dir ella que no sapigueu. Una persona entregada totalment al nostre pas i a la nostra banda des del seu inici. El seu cor patega per la nostra entitat. Ha gaudit tant, sent la primera dona portant de la Setmana Santa a Tarragonina, com la primera dona en ser majorada. No li donen por reptes si aquests porten el nom del Sant Sopar. Viu per aquest pas i per la seva banda. Per tot això i molt més, volem donar les gràcies a Rosa Mallon i Pons, més coneguda com la Petxitxa. Vale,
Bé, bona nit a tothom. A la sortida, per si no en tenim prou, es ven el DVD. D'acord? Adéu-siau.